Hola, soc Paula Boscà Miquel i tinc 7 anys. Escolte la ràdio Mirambó des de Xixona. El que més m'agrada és la secció d'endivinalles. Adeu, seguiré escoltant-vos. Hola, som Sofia, Marta i Rosmar. en la nostra casa s'escolta... Ràdio Mirambó. I tu? Què escoltes? A la teva casa. Hola, amics del Mirambó. Som l'alumnat de segon i tercer de l'escola Torba. Ens agrada que sigueu xiquets i xiquetes els que conteu les històries. Hem escoltat els contes i ens han agradat molt. Perquè participen xiquets i xiquetes i és molt especial. Una besadeta i esperem el vostre programa. Hola, molt bon dia, benvinguts i benvingudes a la segona temporada de Ràdio Mirambó, més que una ràdio. Aquest és el 6è programa i vos parla Asier i Jimena, de la classe de 5è. Aquest curs està ple de sorpreses, col·laboracions, nous continguts i, a més, la participació del nostre benvolgut públic. Enguany, el programa estarà dividit en 3 blocs i 3 vídeos diferents. El primer d'ells amb Mirambó Comedy i la veu callosina. El segon bloc i el segon vídeo va amb el nostre programa de dites, embarbussaments i endevinalles del Mirambó, a més de converses fora de classe. I per posar la cirereta al pastís, a l'últim bloc i vídeo hi trobareu radiocontes i el racó de la música. Comencem amb el primer bloc. Som Aitana, Aleix, Triana i Mohamed. Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Ràdio Mirambó. Això és Mirambó Comedy. Així contarem els millors acudits. No podreu parar de riure. Comencem. Què li diu una puça a una altra puça? Anem a peu, esperem el gos. Qui li diu un globus a un altre quan va pel desert? Espai en el cactus. I havia un cuiner tan lleig, que va fer plorar a l'iceberg. Esperem que hagueu risc a carcallades. Adeu! Escoltem Ràdio Mirambó, més que una ràdio. Corre la noticia, utilitza Radio Bemba, camina y camina, camina y camina. Ai, que divertit aquest nou programa, de veres, m'encisa. La veritat és que està molt divertit, amb les rialles i tot. Doncs sí, ara mira, perquè continuem a Ràdio Mirambó. Que ningú es separe de l'altaveu, que ve la veu callosina. La nostra secció d'opinió amb la col·laboració especial de Jessica Sánchez, parlant sobre la salut mental. Endavant! Contau tot hasta el fins, no te calles. Contau tot hasta el fins, no podràs respirar.
La paradoxa d'Uruguai, rècords de suïcidis al país més ferit de Sud-amèrica, segons el diari El País. Segons Onda Cero, més de la meitat dels joves, 56,4% de 15 a 29 anys, consideren que han patit algun problema de salut mental en l'últim any i quasi la meitat d'ells, 49%, no va demanar ajuda professional. Parla en la SER la mare d'Alejandro, un xique de 12 anys que pateix assetjament. Diu que el seu fill només pensa en suïcidar-se, ja que creu que ell és el culpable de les agressions de la qual és víctima en l'institut. Som la veu callosina, la secció d'opinió de Ràdio Mirambó. Vos parla Carla, Jesús, Mireia i Toni de la classe de 6è. Raise up, get yourself together. Grab that funky soul. Get up, get yourself together. Avui parlarem sobre la salut mental, ja que pensem que pot servir per a cuidar-nos i agafar consciència de com podem fer les coses per a ser feliços i fer felices a la resta de les persones. Durant el programa d'avui ens acompanyarà Jessica Sánchez, psicòloga professional, que ens ajudarà a resoldre els nostres dubtes. Hola Jessica, com estàs? Benvinguda a la nostra ràdio. Bon dia, molt bé, encantadíssima d'estar així amb vosaltres. Per començar, què és la salut mental? La salut mental i el benestar emocional és un concepte ampli relacionat amb la manera com ens sentim, pensem o actuem en el nostre dia a dia. És a dir, cuidar-se per estar bé amb un mateix i amb les persones del nostre voltant. Jessica, tu què opines? Crec que vosaltres ho heu definit molt bé. La salut mental seria el com ens sent, el com pense, més que què pense i com actue. I aquest benestar a nivell sentimental, emocional i de salut, la salut que no es veu, perquè la física sí que es veu. Aquest concepte és important. Què és el suïcidi? És quan una persona es lleva la vida de forma voluntària. Jessica, tu ens podries dir altra definició? Definició no en podem dir una altra, però del suïcidi podem parlar de moltes altres circumstàncies. Voluntària, segurament perquè en aquest moment ningú l'obliga, però aquesta persona, si estiguera en un benestar emocional ple, segurament no haguera fet això d'esta manera. Quines són les causes de la tristesa en general? Per una banda, tenim causes més socials com depressió, no ser acceptat pel grup o la societat, pèrdua de familiar, ser víctima d'assetjament escolar, ser víctima de violència de gènere, pobresa, fam, etc. Per altra banda, tenim causes més biològiques, com malalties mentals o casos de depressió i suïcidi en la família. Aquestes causes ens poden portar a un patiment molt fort, drogues o el suïcidi. Jessica, tu què opines? Jo crec que sí una part molt important que crec que teniu que entendre és la diferència entre la tristesa i la depressió. La tristesa, tots sabeu que és una emoció, és un espai més sentimental. La depressió seria quan la tristesa s'apodera de nosaltres. I quan hi ha depressió, a més d'haver tristesa, que és un ingredient, hi ha molts altres ingredients, com el no disfrutar de les coses, el tindre problemes de son, el tindre problemes a nivell alimentaris, i tot això pot dur a altres problemes, com heu dit. La gent que pateix i no té una bona salut mental són gent estranya? Ens pot passar a nosaltres? No sempre és gent estranya. Dependrà sempre de les causes que sofreixen. Totes i tots som sensibles i podem patir. Jessica, tu què opines? Crec que, com heu dit, això és algo molt important, que sabeu que en aquest cas un baix estat d'ànim, una depressió, un problema de salut mental, no entén de diferències. Podem parlar de xifres, n'hi ha dades en el que, per exemple, en la depressió hi ha més dones que la pateixen o en altres tipus de problemes, però en aquest cas jo dic que estem tots dins del mateix sac i que tots tenim factors de risc. Aleshores és molt important
estar molt atents perquè, com he dit abans, els problemes de salut mental no són problemes que es veuen visualment. Quan tu no es trenca una cameta, sí que es veu. Però quan tenim un problema de salut mental, tenim una ansietat, tenim una por, tenim una preocupació, no es veu i la resta pareix que no ens acabem d'entendre. Per tant, és molt important estar atents de la gent del nostre voltant. Què podem fer a nivell individual per a tindre una bona salut mental? Descansar correctament, fer exercici físic, fer activitats que ens relaxen, passejar, veure els amics, jugar amb la família. A més, també podem menjar de forma saludable, mantenir la ment ocupada i posar-se objectius i metes. I, per acabar, projectar pensaments positius, és a dir, pensar en les coses bones que ens passen al dia a dia. Una part fonamental és expressar allò que tenim dins. Per exemple, amb un diari personal, tocar algun instrument, cantar, etc. Jessica, tu què opines? Crec que heu anat molt ben encaminades, moltíssim. Hi ha una relació molt directa entre les activitats agradables que fem i el nostre estat d'ànim. Per tant, dins d'aquestes activitats que heu comentat, de córrer, llegir, fer activitat física, sí que tindríem que tenir en compte que hem de realitzar activitats agradables, sobretot a 3 nivells. Jo sempre explico això molt tranquil·lament en consulta. Tenim que tindre activitats individuals que ens agrada fer a soles, com la lectura, com cantar, com ballar, com eixir a caminar amb la nostra mascota. Tenim que fer activitats socials, estar amb altres persones, quedar amb els nostres amics, eixir al parc, anar a jugar. I tenim que tindre activitats físiques que impliquen, per exemple, un esport o una activitat física, nadar, córrer, anar a qualsevol esport extraescolar. Tot això va portar-nos un benefici directe en el nostre benestar emocional. Però també és cert que és molt important què mengem i com dormim. I sobretot la part final que heu dit. Jo dic sempre, el pensament que regues creix. Per tant, hi ha que veure com pensem també. A nivell social, què necessitem per a ser persones felices? És només cosa nostra? Les persones depenem d'altres persones. Tots en necessitem. Per començar, necessitem altres persones per contar com ens sentim. Necessitem també família i amics que ens recolzen, ens donen menjar, una casa i roba, ens acullen, ens facin sentir part del grup. Necessitem l'escola per aprendre, estar connectats amb els amics, les amigues, aprendre a viure en societat i estar amb gent de tot tipus. Necessitem treballar per tal de fer activitats bones per al món, com per exemple cuidar animals, cultivar menjar, fabricar ordinadors i etc. El treball cal que siga feliç, només les hores necessàries i que ens paguen bé. Per finalitzar, necessitem tindre salut i tindre bons hospitals, metges i metgesses que ens curen. Jessica, tu què opines? Crec, a més, que heu donat en un altre punt important, el tema social. Des de la pandèmia, com sabeu, hi ha molta gent que va disfrutar moltíssim d'aquest temps personal, però sobretot jo crec que tots vam aprendre que som sers socials i vivim en societat. I que és de veres, que necessitem el nostre grup d'amics, la nostra companyera de classe, l'amiga que tenim no sé, inclús en la veïna del quint, veritat? Vull dir, el sopar familiar que fem cada divendres, i és molt necessari. Per tant, el tema social és algo de lo que tenim que rodejar-nos d'aquestes persones que sí que ens aporten i evitar o gestionar de certa manera algunes persones que potser no ens aporten tant. I altra part molt important que heu dit, que és el tema de l'escola, jo crec que així, per a mi, seria com un poc la frase resum de tot això. En l'escola, en el col·le, com jo dic, teniu educació en valors, teniu educació vial, teniu molts tipus d'aprenentatges, però crec que és bàsic també l'educació en salut mental, que pareix que donem per sentat, que així tenim que funcionar tots bé perquè sí, en pilot automàtic, no? Aleshores, és molt important el fixar-nos, el ser conscients, el informar-nos i el saber que tenim professionals de referència. I aquest programa jo crec que és ideal per a això. Què podem fer per ajudar a la gent a tindre una bona salut mental? Per començar, tractar-la bé, jugar amb ella, incloure-la en el grup, per tant, cuidar-la i protegir-la. És molt important escoltar els seus problemes, intentar motivar-la i fer-la sentir millor.
A banda de tot això, podem acompanyar-la per a que tingui bons hàbits, com hem dit abans. Jessica, tu què opines? Així, podeu fer una labor molt important entre vosaltres, perquè sabeu que els alumnes de la vostra edat, quasi el més important, són els vostres amics, més que la vostra família. Vos mireu molt uns altres. Per tant, sí que el seguir uns bons hàbits de salut, física, a tots els nivells, i un poquet ahir cuidar-vos entre vosaltres. Però sobretot jo sí utilitzaria una paraula. La paraula la dic després, però la definició és un poc posar-se en les sabates de l'altre. Veure que tots duem una motxilla i que cada un du el seu pes. I per tant, si jo entenc que l'altre du un pes i jo puc d'alguna manera no juzgar-lo, acompanyar-lo, serà més fàcil. Aquesta paraula és l'empatia. Si no ens sentim massa bé, a qui li podem demanar ajuda? Pots fer diverses coses, com per exemple, parlar amb persones de confiança, com les teues amistats i la família. I també parlar amb un terapeuta, psicòleg o psicòloga per tractar els teus problemes. Jessica, tu què opines? Pues així no és. És cert que teniu un professional de referència de la salut mental, que és el psicòleg, en aquest cas psicòloga, que també hem d'utilitzar el terme femení, i és cert que quan tenim un problema bucal acudim al dentista, quan tenim un problema visual anem a l'òptica, pues quan tenim algun problema mental, i no vol dir, i aquesta paraula crec que és necessari utilitzar-la, que no estic loco, perquè moltes voltes, inclús molts xiquets de la vostra edat també ho diuen, és que no vull anar al psicòleg perquè jo no tinc cap problema, jo no estic loco. Clar que no. Vull dir, a més, aquest terme ja no s'utilitza. Un problema de salut mental el podem tindre per molts motius. Per la pèrdua d'una persona que la volem, perquè tenim uns problemes en casa, perquè hi ha discussions familiars, perquè en el col·le m'ha passat alguna cosa. Hi ha moltíssims motius. I per això simplement ja podem acudir a un professional per a que ens ajudi a gestionar-ho. I està molt bé demanar ajuda, perquè tenim este professional. Si fos altre cas, que no el tinguérem, però a dia d'avui tots teniu disponibles este professional en qualsevol lloc de referència. I per això podeu preguntar als vostres profes o als vostres papàs i mamàs. Bé, Jessica, gràcies per haver vingut a la ràdio i haver-nos ajudat a resoldre els nostres dubtes. Molt bé. Estic molt agraïda d'estar ací i he estat moltíssim a gust amb vosaltres. Només dir-vos que vull recordar-vos un poquet l'últim que m'està parlant, que sí que tots podem fer alguna cosa per a que el tema de la salut mental estiga com més visible i que qualsevol persona que tinga un problema d'aquest tipus sàpiga que pot buscar ajuda i que si nosaltres ho sabem podem ajudar-nos. És un poc responsabilitat de tots. Això és molt important, saber que és algo a nivell social i que sempre hi ha factors de risc que podem o que ens poden ajudar a tindre una problemàtica, tant a nivell mental com a nivell físic, però que hi ha factors de protecció. I ahir és amb vosaltres teniu que fer aquest fonament en intentar dedicar-vos temps a vosaltres mateixa, passar temps amb les persones que vos ajuden, fer esport, menjar bé, dormir adequadament, hi ha un munt de factors. I una cosa que no hem dit i és molt important, els abraços són algo molt beneficiós, així que practiqueu-los tots els dies. Adeu, Jessica, fins la pròxima. 1, 2, Adeu. 3, ho! Comptat i debatut, opinem que cal que no existisca la desigualtat social, ja que és la base per fer-nos sentir bé. Cal que tot el món pugui accedir a una bona educació, hospitals, un bon treball, sostre i menjar saludable. Hem de tractar a les persones el millor possible, cuidar-les, protegir-les i escoltar-les. Així com motivar-les i ajudar-les a tindre bons hàbits per cuidar la salut mental. Per acabar, també volem destacar que nosaltres mateixos podem fer esport, explicar allò que ens passa. Posar-nos objectius i metes, buscar els nostres moments de relaxació, etc. En definitiva, cuidar-nos a nosaltres mateixos. Fins ací la veu callosina, la secció d'opinió de Ràdio Mirambó. S'acomiada de vosaltres Carla, Jesús, Mireia i Toni. Adeu! A
acabat el bloc 1 del 6è programa. Per seguir escoltant, poseu el vídeo del bloc 2. Gràcies.